surte porque ponía un cumpleaños por ello. Y ahora resulta que estamos más jodidos que en esa época, porque ganamos menos, nos han recortado los convenios y nadie se queja. Si no, podemos surtir un carril. Vente, ¿eh? Unim a Catalunya rebutja rotundament l'empresonament dels dos titellaires de la companyia Títeres des de Abajo, després de ser detinguts durant una funció de l'espectacle La Bruja i Don Cristóbal al barri de Tetuán, Madrid, dins dels actes de celebració dels Carnestoltes. Considerem que, com a molt, es pot haver produït un error en la programació, lloc, hora i recomanació d'edat, però això no justifica la tergiversació a la que han sotmès l'argument de l'obra, convertint la sàtira política en enaltiment del terrorisme. El linxament mediàtic al que han estat sotmesos els dos titellaires espanta per la seva virulència. El fet que a la delirant detenció la segueixi un no menys delirant ingrés a la presó, reservat segons la legislació a casos molt concrets, agreuja la sensació d'assistir a un menyspreu absolut del dret fonamental a la lliure expressió. Per tot això, reclamem la seva immediata posada en llibertat i l'aixecament dels càrrecs pels quals han estat acusats. Visca la llibertat d'expressió! Oh! Llibertat d'expressió!